fue sobre todo en la época de la construcción de la Catedral del Mar, en ese siglo XIV, un siglo en la que Cataluña pues dominó el Mediterráneo, ¿no? O sea que había riqueza, verdadera riqueza, todos participaron de esa riqueza. Realmente se vivió una época muy interesante. Avui, a Cròniques de Barcelona, viatgem fins al segle XIII per conèixer els gremis medievals, les agrupacions de comerciants que feien possible el progrés de la ciutat. Si tu ets sabater, no pots no pertànyer al gremi. En realitat és una oligarquia dins d'una oligarquia. Tot esto del seny català, los inicios están ahí. Com funcionaven aquests gremis? Quins eren els més influents? Quina relació tenien amb el poder? Les confraries o gremis medievals van començar a prendre forma durant el segle XIII. Aquesta va ser una centúria marcada per les croades, les campanyes militars impulsades pel papat que es van succeir al llarg de 400 anys. Els exèrcits batallaven perquè els cristians recuperessin el control de Terra Santa. En aquest segle van néixer Dante Alighieri, el cavaller escocès William Wallace i també Jaume I el Conqueridor, rei d'Aragó i comte de Barcelona, que durant el seu regnat va incorporar Mallorca i València a la corona catalano-aragonesa. D'aquest monarca ens n'han arribat les gestes compilades al Llibre dels Fets. El comerç per la Mediterrània era una font d'ingressos important. Ciutats com Gènova i Venècia van esdevenir joies pels mercaders que s'endinsaven a terres orientals i inhòspites. Per exemple, Marco Polo va iniciar la Ruta de la Seda. Més a prop nostre, l'escriptor i filòsof Ramon Llull ens va deixar escrits que retrataven la seva època. Per entendre els gremis medievals, primer hem de conèixer la Barcelona medieval. Carles Mancho és un dels grans experts en aquesta etapa de la història. Quan parlem de medieval i d'edat mitjana, hem d'entendre que estem parlant de molts segles. Podríem dir des del segle VI fins al segle XV. Clar, això són 900 anys. Els gremis són unes associacions d'oficis que són medievals, però que després duren fins al principi del segle XIX. De manera que són 400-500 anys. Però com era la Barcelona medieval? Al principi podríem dir que gairebé no era una ciutat. En els primers moments de l'edat mitjana era un espai molt, molt, molt rural. Si parlem de la Barcelona de la baixa edat mitjana, és a dir, dels segles finals, del 13, 14 i 15, llavors ja és una ciutat bastant més gran, que quedaria marcada pel que avui són les rondes, Ronda de Sant Pau, Ronda de Sant Pere, Ronda Universitat, i era una ciutat doncs, amb unes 30.000, 35.000 persones o habitants. Era una ciutat comercial, era una ciutat, diguéssim, que s'estava construint, veritablement dinàmica. En Barcelona se vivia relativament bé. Tan bé se vivia que necessitava, Barcelona necessitava emigració, no? Immigrants que vinguessin per aquí, no? L'única manera de controlar la riquesa i la gent arribada de tot el món que comerciava la ciutat era establint unes classes socials molt marcades. Ciutadà esquif ha viscut un any i un dia a Barcelona, i compleix amb les seves obligacions ciutadanes, que són, per exemple, ajudar en els treballs de la muralla. Una altra manera era casar-se amb una barcelonina. Ah. Qui no és ciutadà? Per exemple, els esclaus. A Barcelona hi havia una població d'uns 5-6.000 esclaus. Hi havia una noblesa, hi havia el grup important que és el que configura efectivament una ciutat, que és el que s'anomenaran estaments, que en realitat són, doncs això, els mercaders, els artesans. Así como en España, por ejemplo, los trabajos mecánicos, los trabajos artesanos, todo eso estaba mal visto. Barcelona era una ciudad totalmente al contrario. Barcelona ya en la época medieval se primaba el comercio, se primaba la artesanía, todo esto del seny català, los inicios están ahí, en esa consideración no peyorativa de los trabajos mecánicos, de la labor artesanal. Els gremis o confraries van ser agrupacions de comerciants que, units, vetllaven pels seus drets.
Aquests lobbies medievals buscaven l'autoprotecció alhora que establien els estàndards de qualitat dels seus productes. Es van convertir en els grans comerciants de la ciutat. Les seves especialitats ens diuen molt de la Barcelona de l'època. Quins eren els gremis majoritaris? Els que tenien que veure amb el vestit o amb la construcció, els sabaters, els fusters, els sastres... Però aleshores n'hi havia, segons les ciutats, els que eren, diguem, econòmicament més de punta. I en el cas de Barcelona eren molt, durant molt temps van ser els dels gremis de la llana, dividits també segons les seves especialitats. Segurament un dels gremis més importants és el de teixidors, una de les coses que s'exportava més, els mercaders, que eren, acabaran sent una de les estructures més potents. Llavors hi ha uns gremis especials que es consideren de primera, perquè diuen que té a veure més amb les arts liberals. Serien els, per exemple, serien els llibreters, serien els apotecaris, serien els notaris... I els lobbies buscaven la protecció i el favor de la principal institució social, l'Església. A l'edat mitjana, l'Església i la religió concentraven un poder enorme i insalvable. En són una prova els temples cada cop més alts i decorets amb més riquesa que avui dia encara presideixen la ciutat. Al llarg de l'edat mitjana, el paper de l'Església és, jo diria, gairebé vertebrador de la societat. Que l'edifici més gran d'una ciutat sigui l'edifici religiós demostra el poder. Quan desapareix l'administració romana, en realitat, l'única cosa que no desapareix d'aquella administració romana és el bisbe. La forma de demostrar el poder y la grandeza de cualquier pueblo pues eran las catedrales. Estamos hablando de una época que es la escolástica, ¿no? En la que era imposible discutir absolutamente nada. O sea, que la religión o los sacerdotes o el clero decía cómo eran las cosas y todo el mundo tenía que pasar por ahí. Un dels exemples d'aquests grans temples és Santa Maria del Mar. Vamos a ver, iglesias construidas por el pueblo hay infinidad, o sea, en todos los pueblos la gente ha trabajado físicamente para construir las iglesias, ¿no? Pero esta era importante, esta fue una competición de la ribera, de los marineros con el poder oficial, ¿no? Con la construcción del aseo oficial, ¿no? Que era la que construía la iglesia. Yo creo que eso le da un carácter especial. Todas estas grandes catedrales góticas tienes que andarlas por en medio por naves para ver una cosa, para ver la otra. Cuando estás en un sitio no ves el otro. Y Santa María, dentro de su majestuosidad, nos ofrece una simplicidad que es apabullante, ¿no? Entonces lo más bonito es eso, es esa conjunción de la grandeza y de lo simple. I també és obra dels gremis, ja que la van construir els membres dels gremis portuaris. Un dels grups que col·labora són els bastaixos, que són els que carreguen i descarreguen, i són aquests els que pràcticament no cobraran, diguéssim, oferiran el seu treball per a la construcció d'aquesta església. Demostra d'una banda la potència i de l'altra banda que era l'estructura político-econòmica de la ciutat en aquests moments. Els comerciants de la ciutat sabien que romandre a prop de l'església era fonamental. Així van néixer els primers gremis, que es deien confraries. Fins a 1714 el nom de gremi no és oficial a Barcelona. El nom oficial és el de confraria. Sabem que al principi aquestes confraries tenen una vessant fonamentalment religiosa i sovint es reuneixen doncs, a convents, es reuneixen al claustre de la catedral, a diversos indrets de la ciutat, fins que no tindran una seu física. Clar, no és una confraria únicament de devoció, és una confraria d'ofici. Confraria de sabaters, confraria de sastres... Hi ha un element religiós que és inseparable dels gremis. I tots els gremis es constitueixen sota una advocació religiosa. El gremi, en el fons, és, fent una mica un símil, una mica pedestre, com una mena de club, on es trobaven la gent per fer una mica de vida social, una mica la festa, com avui dia podem dir, la festa de barri, no? Clar, està al voltant d'una devoció, d'un sant en concret. Si les classes socials eren molt marcades, els gremis no eren pas diferents. La figura del mestre era la cúspide d'una piràmide sustentada per oficials i a la part més baixa hi havia els joves aprenents. Teòricament hi havia tres estadis. Un començava d'aprenent, després passava a fadrí o jove
i finalment obtenia el grau de mestre. L'aprenent entra quan té entre 10 i 14 anys i en 3-4 anys, depenent dels oficis, arriba a tenir un domini del seu ofici. A vegades els pares pagaven per col·locar-los i perquè els ensenyessin l'ofici. Se suposava que deixaven de formar part de la pròpia família i entraven a formar part de la família de l'amo, que havia d'estar a casa de l'amo, menjant, dormint, d'ahir fent contínua residència. A partir d'aquest moment passa a ser oficial. Això vol dir que, si tingués recursos econòmics, podria aspirar a tenir un taller propi. Passat un temps d'aprenentatge, que considerava que ja... Aleshores era un treballador assalariat. Érem treballadors no independents. Un oficial, al final, és un treballador. És un treballador que no pot crear estructures d'afiliació per lluitar contra l'estructura corporativa dels mestres. És a dir, esclar, és una situació una mica complicada. Arribar a ser mestre no era gens fàcil ni barat. És en aquests moments, insisteixo, ja de finals del període medieval, quan, per exemple, comença a sistematitzar-se les normatives, l'examen que havia de fer un oficial per esdevenir mestre. Diuen que l'examen era per verificar la capacitat tècnica, però també era un medi de selecció i una barrera que es posava perquè ningú es pogués establir, no qualsevol es pogués establir pel seu compte. Consistia en això, la realització o la projectació d'una obra mestra, és a dir, executar davant d'un tribunal una obra per demostrar que un tenia totes les... És a dir, que disposava dels coneixements i les capacitats per poder exercir aquella feina. Havia de fer, diguem, una peça de l'ofici. Si era per mestre pastisser, havia de fer un pastís, i a vegades cosa que després se'l menjaven. Clar, hi era una cerimònia en la qual hi havia uns examinadors. En aquests examinadors se'ls havia de pagar, tot això incrementava les despeses. Però aquestes proves tan dures es podien aprovar amb una mica d'ajuda si se subornava al tribunal, per exemple, amb un gran banquet. Un sainet del segle XVIII fa paròdia d'aquests exàmens. A finals del segle XVIII hi ha un sainet que ha estat publicat que és una paròdia d'un examen de mestre. He previngut algun vas de llimonada i horxata, bescuit, secalls, xocolata. I aleshores el mestre li diu, no, home, no, res de llimonades i bescuits. No, no, aquí un bé rostit a la brasa, el que hem de fer és anar a menjar un xai. És una paròdia, no? Però sí que hi havia aquest component, doncs, gastronòmic. L'obtenció del títol de mestre implicava l'obtenció d'una marca pròpia i la possibilitat d'obrir un taller propi. Tu podies ser molt hàbil i molt bon al teu ofici, però si no tenies els recursos econòmics per obrir la teva botiga, per obrir el teu taller, podies passar tota la vida fent d'oficial. Lo normal era provar. Però lo difícil era tenir els diners per poder pagar tot allò. Només he trobat un cas, només un cas d'un que el van suspendre. Diu que no va contestar les preguntes més elementals de l'ofici. A poc, la presència dels gremis als carrers i la seva especialització per sectors van anar canviant la fesomia de Barcelona. Els barris agremials per excel·lència eren el barri de Sant Pere i el barri de Ribera, és a dir, de Santa Maria del Mar. Este era un barrio que era, en su momento era un suburbio, ¿no? Como todos los barrios extramuros, ¿no? Cuando Barcelona empieza a negociar y empieza a mercadear en el Mediterráneo y empieza a tener influencia comercial en el Mediterráneo, todo eso no se podía llevar dentro de la ciudad, dentro de las murallas romanas de la ciudad, ¿no? O incluso, bueno, pues la gente se fue trasladando a un nuevo barrio, que es el barrio de la Ribera, ¿no? Ese es un barrio que empieza a crecer, que empieza a tener negocio, que la gente empieza a ganarse la vida. I els carrers van canviar de nom. Ara estem acostumats que quan hem de posar un nom en un carrer, el que fem és, es fa una proposta ciutadana i s'aprova en l'Ajuntament, o és l'Ajuntament mateix que decideix que es posarà el nom d'aquell carrer. En aquest cas la cosa és molt més senzilla, és a dir, on estaven els que feien això? Doncs la gent anava al carrer on estaven els que feien això. Els argenters on estaven? Doncs concentrats majoritàriament al carrer de l'Argenteria. Vol dir que al costat no hi havia cap argenter? Doncs sí, però si gairebé tots estaven allà, doncs aquell era el carrer de l'Argenteria. No és que a la pràctica tots els membres d'un ofici estiguessin en un carrer,
però sí que estaven bastant concentrats i era un tipus de feina que més o menys es treballava de sol a sol. Els noms parlen per si mateixos. Espaseria, les espases, llances i dagues. A abaixadors s'anivellava el pèl de la llana als draps. A esparteries treballava l'espart. A corretger es feien corretges i cinturons. A assaonadors es treballava la pell. A candeles, les espelmes. Al carrer de mercaders vivien i es reunien els comerciants. Corders era la fàbrica de cordes. A tapineries feien els tapins, una espècie de sandàlies. A traginers es gestionava el transport de mercaderies usant cavalls, rucs o bous. A escudellers, cassoles i gerros. I a boters, botes i tonells per guardar el vi. Carles, carrer de la freneria. Seria, com el carrer de la degueria, doncs seria un carrer on s'acumularien també doncs, un altre grup d'artesans, en aquest cas associats al treball del metall. El fre és el que porten els cavalls a la boca. I, per tant, seria un d'aquests... Els frens, clar. Exacte. Els frens de l'època. Exacte. Clar. Nosaltres diem frens, el que porta el cotxe, però en realitat la paraula ve d'una altra banda. Perfecte. Caram. Sí que ho tens per la mà, eh? Això. Vaig començar fent visites guiades. En sèrio? A la plaça de Sant Felip Neri encara queden vestigis de dos edificis gremials. El dels calderers, amb el seu escut de dues culleres, i el dels sabaters, el gremi més antic de la ciutat i un dels més influents, amb el record de Sant Marc, el seu patró. També en un mur lateral de la catedral encara perdura gravada una sabata. I a la plaça del Pi encara es conserva l'edifici del gremi dels rebenadors. La devoció de les confraries, després convertides en gremis, va arribar a les esglésies per mostrar la potència dels seus associats. I allò va donar peu, alhora, a un altre gremi, el dels grans artistes que decoraven les capelles de les esglésies per encàrrec dels artesans. Pedralbes, Sant Josep Pastor, Santa Maria del Mar, que és bastant coneguda, Santa Maria del Pi, la pròpia catedral gòtica. Amb aquests edificis, els gremis tenien la seva capella, que és on celebraven la festa del seu patró. Les capelles, per què servien? Serviran per la visualització pública de la potència i de la capacitat d'aquesta corporació. Els retaules de les capelles de les esglésies, els artistes representaven el dia a dia dels gremis i de les persones més influents de la ciutat. Així, guanyaven encara més prestigi i la immortalitat. Anem al Museu Nacional d'Art de Catalunya per conèixer aquelles fotografies de la ciutat medieval. El retaule de Sant Agustí dels Blanquers segurament va ser el retaule de dimensions més monumentals realitzat a la Catalunya d'època gòtica. Cada una d'aquestes taules seria un dels compartiments d'aquest retaule. I tots ells aplegats, no sabem exactament el nombre que el formaven, però tenia unes dimensions extraordinàries. El retaule de Sant Agustí va costar a l'època una quantitat astronòmica, 1.100 lliures en aquell moment. Estem davant de la capella de Sant Miquel, que era la capella del gremi de tenders i revenedors. A qui se li encarrega el retaule? Doncs a un dels més importants pintors del gòtic català, que és Jaume Huguet. Poder contractar a Jaume Huguet era d'alguna manera una fórmula de demostrar el potencial o el poder que tenia aquest gremi. Fins i tot entre aquests gremis es competia. Estem davant de les 6 taules conservades del retaule de Sant Miquel dels Revenedors. Representaria Sant Miquel el bé que ha vençut el mal, d'aquí que el dimoni estigui estès a terra. Amb el pas del temps, la moda, diguéssim, els retaules gòtics van anar passant de moda, va canviar el gust, diguéssim, i tot sovint el que es feia era substituir el retaule gòtic per un retaule d'època moderna, sigui renaixentista o especialment barroc. I això el que va ser que es perdessin molts retaules gòtics, que haguessin desaparegut. El retaule havia passat de moda, havien d'estar al dia, havien de fer el retaule nou. Es fa el 1600 se'n fa un i el 1700 se'n fa un altre, però el 1700 ja no estava de moda, per tant, això de revendre els retaules és molt habitual. Una de les joies és aquest retaule, col·locat inicialment a la Basílica de la Mercè i encarregat per l'importantíssim gremi dels argenters. Pues és la part de les portes del retaule. Tal qual estan ara, és com si el retaule estés tancat i estessis a dins del retaule veient-ho. Has de començar a llegir des de dalt. Aquella és la primera escena és la de dalt, que és el naixement, i l'última és aquesta d'aquí, que és la mort del sant. Bàsicament és la vida de Sant Eloi, però l'escena que lliga amb el tema dels argenters és
aquesta, que és que Sant Eloi, per demostrar que ell és un orfebre, que és honrat, pese unes selles de muntar davant del rei, que és aquest que porta la corona, el rei Clotari II de França. Més que res és una escena d'honradesa de l'ofici. Però llavors, per una altra banda, també hi ha els instruments, per exemple, els bàculs que porten els bisbes, i després aquella creu d'allà, que és una creu processional. Tot són com petites clicades d'ull, allò, a l'ofici. No? Aquesta és l'escena de quan estava tancat. La banda aquesta és la banda més barata, és la banda del dia a dia. El retaule, normalment, el dia a diari està tancat, i, per tant, aquesta escena no es veu tant. En canvi, el diumenge és quan l'obrien, i per això hem dit que aquesta escena quedaria aquí i aquella altra escena quedaria a l'altra banda. Jaume Huguet va adquirir tanta fama que va monopolitzar la creació de retaules a Catalunya al llarg de la segona meitat del segle XV. Jaume Huguet va tindre un taller amb el qual hi treballaven un nombre elevadíssim de pintors, una mena d'empresari que al final de la seva vida fins i tot habitualment s'ha especulat que ja va deixar de pintar, és a dir, fins i tot. És a dir, que eren pintors que havien tingut una rellevància, una transcendència, que per tant eren reconeguts i per tant aquests, diguéssim, van viure força bé, per entendre. Els artistes que exhibien les seves grans obres a les capelles també acceptaven encàrrecs gremials més profans, però amb la mateixa intenció de fomentar i immortalitzar el poder. El paper dels gremis com a promotors artístics no es limitava únicament a les capelles gremials. Van tindre un paper destacat amb l'encàrrec d'obres d'art efímer. Per exemple, els gremis van tindre un paper important a l'hora d'encarregar entremesos, que eren una mena d'imatges, per entendre'ns, com una mena de passos de Setmana Santa, amb artilugis i fins i tot mecanismes. Per exemple, Lluís Borrassà va realitzar dos entremesos que van ser encarregats pel gremi dels carnissers de Barcelona per a l'entrada reial de Martí l'Humà primer i després, el 1400, de la seva esposa Maria de Luna. Era una ciutat, era una societat i una ciutat, en el cas de Barcelona, extraordinàriament festiva. Hi havia un seguit de festes que eren les que venien marcades per l'Església. Fonamentalment hi havia les festes de Nadal, la festa de la Pasqua, i després la festa de Corpus, que segurament era la festa a nivell ciutadà més potent. Els gremis desfilaven, com tota la ciutat, amb, per exemple, la processó de Corpus, i ells encarregaven tots els elements amb els quals, podríem dir que es disfressaven, entre cometes, els personatges que representaven els sants, amb les barbes o amb els seus atributs. És impressionant veure desfilar Santa Bàrbara amb la torre a les mans o Sant Pere Màrtir amb el ganivet clavat al cap. La importància i l'activitat dels gremis va augmentar tant que ells mateixos van haver d'organitzar-se millor. Van establir normatives de treball, controls de qualitat i de producció, així com una estreta vigilància de la competència deslleial. És cap a finals de l'edat mitjana quan comença a organitzar-se ja l'estructura més pròpiament gremial, que implica doncs unes seus dels gremis, un control sobre la producció. Si tu ets sabater, no pots no pertany al gremi. És a dir, la teva vida, tota la teva econòmica, social i política ha de ser a través del gremi. En el moment en què es converteixen en gremi, fonamentalment el que regularan és la qüestió corporativa de quin preu es paga per la feina, quina és una feina que es pugui considerar ben feta. Una cosa és el gremi o la confraria, que és l'estructura dels associats, dels mutualitzats, dels afiliats, diguem-ho com vulguem. Una altra cosa és la botiga, l'obrador. El que diuen les normatives, molt clarament, és que algú que té un taller i que produeix algun producte que està regulat per alguna d'aquestes que en realitat eren tots, a banda de tenir una marca pròpia, està obligat a treballar a la vista per tal de no incórrer en cap tipus de frau. La botiga, a més, exposava la mercaderia, l'exposava a la vista de tothom. I això, en general, crea conflictes, com ara amb les terrasses, no? És a dir, és que m'han posat una terrassa d'un bar i ja no puc passar i no es passa amb els carros i els nens no poden jugar. Doncs aquell cas era el mateix. Un carrer estret com aquest, imagineu-vos que un sastre, per exemple, que ha d'exhibir la seva mercaderia i que comença a penjar perxes a fora a l'exterior. Doncs això quedava regulat. Les perxes només poden sobresortir tants pams de la botiga, etc. A més del control de la producció, hi havia el control de la venda. Un no podia vendre els productes d'un altre que era molt semblant, no? I de tant en tant hi havia campanyes d'inspecció i de vigilància excessiva.
una persona que no la coneixen va a casa d'un gremi de la seda, demana un producte que aquell gremi no està, aquell mestre no està autoritzat a vendre, i aquell efectivament li treu d'un calaix i li ven. L'endemà es presenten els dirigents, els directius del gremi, diguem, perjudicat. Diu, venim a veure que sabem que tu vens... No, no, jo no ho venc d'això. Sí que és veritat, perquè ho tens en aquest calaix que hi ha aquí. I amb aquestes petites misèries, això és una de les coses que potser va contribuir a la decadència dels gremis, no? En realitat és una oligarquia dins d'una oligarquia, és a dir, la pròpia estructura urbana és oligàrquica, aquest subgrup, diguem-ho així, dels artesans, doncs creen la seva pròpia oligarquia per protegir-se del, en aquest cas, el més feble. Sent el gremi, en teoria, un sistema més aviat comunitari i igualitari, després, a la pràctica, els mestres periodistes actuaven com petits capitalistes al marge o en contra de les normatives gremials. Inevitablement, la influència cabdal dels lobbies medievals es va acabar notant també en la política. El Consell de Cent, de 100 prohoms de la ciutat, l'òrgan que vetllava per l'ordre i la pau de Barcelona, data del segle XIII. Realment la potència és tant que és això el que justifica que la ciutat, per exemple, comenci a canviar la manera de regir-se, és a dir, que apareguin uns consellers, que aparegui un Consell de Cent, que l'estructura municipal ja no sigui el que diu el rei, recolzat pel que mana el veguer, sinó que hi hagi un Consell Ciutadà. Realment el Consejo de Ciento acogia como autoridades de la ciudad a cualquier persona que hiciese un trabajo artesanal, a un sastre, a un tintorero. La Barcelona estava governada per 5 consellers que es renovaven cada any. D'aquests 5 consellers, els agremiats, que eren la majoria de la població, en tenien un. Al final en van tenir 2. La petita noblesa, sent quantitativament menor, sempre tenia les 3 primeres conselleries. Ara, a nivell europeu, era de les ciutats a les quals els gremis estaven més representats en el govern municipal. I els gremis són expulsats del govern municipal en 1714.